aquesta moció. Senyor Velló, té la paraula. Jo demanaria, sisplau, des del nostre grup municipal que es fes la votació individual. D'acord. Doncs el senyor secretari passarà a votació perquè s'ha d'aprovar per majoria absoluta la votació individual. Ja li avanço que estarem d'acord. Senyor secretari, votem la votació nominal, individual. Senyora Beatriz Pérez Velasco. Sí. Grup Municipal d'Units per Avançar. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal del Partit Demòcrata. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Abstenció, ens és igual. Per tant, s'aprova sistema de vot nominal. Per 17 vots a favor, un vot en contra i 9 abstencions. Perdoni? És que ja s'ha acabat la votació, ho sento. Passem, doncs, a la votació, si us plau. Sí a la moció sense la part expositiva, no a la moció, abstenció. Senyor Albert Abelló Hierro. No. Senyor José Juan Acero de Dios. Sí. Senyora Mònica Alabar i Calbó. No. Senyora Laia Estrada Cañón. No. Senyora Elvira Ferrando Gómez. Sí. Senyora Begoña Floria Eseberri. Sí. Senyor Jordi Fortuny i Guinar. No. Senyora Cristina Guzmán Roset. No. Senyor Jordi Martí Font. No. Senyor José Luis Martín García. Sí. Senyora Ivana Martínez Valverde. Sí. Senyor Josep Maria Milà Rovira. Senyora Sònia Ors Leiva. Sí. Senyor Pau Pérez Herrero. Sí. Senyora Beatriz Pérez Velasco. Sí. Senyor Josep Maria Prats Batet. No. Senyor Xavier Puig i Andreu. No. Senyor Pau Ricomà i Vallhonrat. No. Senyor Francesc Roca Rosell. Sí. Senyora Immaculada Rodríguez Moranta. Sí. Senyor Pedro Sánchez Martínez. Sí. Senyora Ana Santos Gorraiz. Sí. Senyora Arga Sentís Maté. No. Senyora María Elisa Bedrina Conesa. Sí. Senyor Javier Villamayor Caamaño. Sí. Senyor Rubén Viñuales Elías. Sí. Senyor Josep Fèlix Ballesteros Casanova. Sí. Per tant, s'aprova la moció. Per 17 vots a favor, 10 vots en contra. El debat i la votació d'aquesta moció procediríem amb la resta de l'ordre del dia ordinari d'aquest Consell Plenari. Bé. Procedim. Procedim a la votació.